Hola, em dic Tessa Julià i vaig escriure Un secret a les butxaques. Vaig escriure aquesta novel·la per dues raons. La primera és que volia donar a conèixer la llegenda dels mineirons, uns follets que viuen a les nostres muntanyes i que molts nens i nenes desconeixen. I la segona és que volia escriure una novel·la d'aventures. I com ho vaig fer? Doncs em vaig emportar els mineirons que estaven a les muntanyes, els vaig portar a l'Escala, un poble mariner. I una colla d'amics viuen un munt d'aventures per aconseguir que els mineirons no facin de les seves. Quan vaig a les escoles, sempre els porto al damunt. I si estan d'humor, surten a saludar els nens i nenes sempre i quan finestres i portes estiguin ben tancades, no fos cas que s'escapessin, que llavors en farien anar de corcoll, com ho van fer a l'Escala. Bona lectura!